Hola, bona tarda, Carallonètics. Aquí estem amb Aina Bestart, il·lustradora i dissenyadora. Um, Benvinguda a Gràcies. Carallonètics. Abans de començar l'entrevista, voldríem saber una mica qui és Aina Bestart. Qui és Aina Bastant? També m'ho pregunto. No, jo sóc, com bé diu el meu nom, sóc de Mallorca. Vaig néixer allà per accident vacacional, vull dir, perquè he crescut aquí. I, bueno, vinc d'una família que tots eren... El meu avi dibuixava, bueno, era un dissenyador, ma mare és artista i, bueno, jo al final he seguit una mica això i he acabat dibuixant també. A quina edat i per què vas començar a dibuixar? Pues, com bé deia, jo he dibuixat sempre. O sigui, a casa meva sempre en lloc de jugar, bueno, jo recordo molt amb el meu avi que ens assèiem i dibuixàvem, ell tenia molta facilitat per dibuixar i em feia colorir dibuixos seus. Jo he dibuixat des de molt petita i, no sé, des que tinc ús de raó em recordo dibuixant i a casa meva tothom dibuixava. Quines tècniques utilitzes per dibuixar? Doncs ara mateix ho dibuixo tot a mà, amb Rotring, o sigui, faig totes les il·lustracions amb Rotring negre, de diferents gruixos, que hi ha diferents grossos, i després ho escanejo i amb el Photoshop sí que li poso el color. Aquesta seria la meva tècnica, però és tot a mà, menys el color. Per a qui creus que dibuixes? Per aquí crec que dibuixo pels nens i pels pares dels nens, però no, bàsicament jo els dibuixos que faig són per nens, faig il·lustració molt enfocada als infants i el que busco és, amb aquestes il·lustracions, és que els nens, despertar la curiositat dels nens, bàsicament. Quan estaves a Woman Secret dissenyant calcetes, què feies exactament? Jo vaig començar a Woman Secret de becària. Bueno, sí, vaig començar amb una substitució de baixa maternal. I allà, doncs sí, dibuixàvem calcetes, pijames, i el que feia era dissenyar, perquè allà no feia estampats, sinó senzillament dissenyava la roba. I, ostres, això fa molts anys. I feia això, i el control de qualitats i coses d'aquestes. I a Camper, en què consistia la teva feina? A Camper dissenyava sabates. I llavors, o sigui, bueno, com m'he dit abans, jo soc mallorquina i vaig tenir l'oportunitat de treballar a Camper, que Camper, l'empresa, la seu està a Mallorca. I allà vaig començar a dibuixar, bueno, vaig presentar un portfoli, que és el que es fa normalment quan em vaig acabar els estudis i em van agafar. I vaig començar dissenyant sabates i el que fèiem era agafant com inspirar-nos amb idees o looks que volíem transmetre, doncs potser sabata més hivernal però enfocada a la neu i inspirar-nos amb les sabates d'esquí. Agafar aquestes idees i transmetre-les en una sabata, i això és el que feia el Camper. A què et dediques actualment? Actualment em dedico a la il·lustració, sí, em dedico a dibuixar. I a la il·lustració infantil i he tret llibres enfocats només al món infantil. Què t'agrada més, dissenyar o il·lustrar? M'agrada més il·lustrar, però crec que per viure s'ha de dissenyar, perquè la il·lustració a vegades no dona tant de rendiment. Però m'agraden les dues coses, i l'altre dia també em van fer aquesta pregunta, i a mi el que m'agrada és el procés de quan tens la idea.
I això passa tant il·lustrant com dissenyant. I llavors, a mi tenir la idea és el moment en què m'ho passo millor i en el fons les dues coses m'agraden igual. ¿De quin d'estos llibres estàs més orgullosa? De quin... Ai, de tots, no? Bueno, tots tenen el seu procés i tots tenen... Potser el que m'ho vaig passar més bé fent, però perquè vaig poder plasmar com totes les meves idees gràfiques i referències, va ser el que s'amaga dins el cos humà. Que allà hi ha molt dibuix d'estampat tèxtil, que jo vaig començar fent disseny tèxtil, hi ha com... És com una mica agafar tot el que portava dins i vomitar-ho ja. Tens algun objectiu o meta on li agradaria arribar com a il·lustradora? Bueno, no. És que jo també aquí estic una mica accidental. Bueno, vull dir, ha estat una sort també el que m'ha passat, perquè de cop i volta vaig fer uns llibres que van funcionar i jo no m'ho esperava. O sigui, a mi em dius fa 5 anys seràs il·lustradora i no hagués firmat, perquè no era un dels meus objectius. Vull dir, els meus objectius és una mica a curt termini, anar fent una mica on et trobes còmode, i ara en aquests moments estic còmoda, però potser d'aquí un any m'ha entrat una altra idea al cap i canvio radicalment. Sí que tot està relacionat amb la il·lustració, segurament, perquè és el meu medi d'expressió, però no tenen per què ser llibres. Amb aquest cognom, creus que estàs predisposada a ser impuntual? Totalment. Totalment. Amb aquest cognom fem bromes amb el meu pare a veure d'on venim. Sí, em sap molt greu, però no sóc una persona molt puntual. Vaig tard. Bé, em sembla que també has portat a la teva última creació, oi? Sí. Sí? Que es titula, perquè si no es veu suficientment clar... Naixements bestials. I de què va? Naixements bestials és un llibre que va de... Són diferents maneres de néixer en el món animal. O sigui, també és una manera d'explicar als nens que hi ha diferents formats de família, diferents situacions, diferents maneres d'arribar al món, i també és una manera d'explicar als nens que convivim amb altres éssers vius en aquest planeta i que que tenen la mateixa importància que nosaltres, com arriben al món. I llavors és un llibre que està fet amb paper vegetal i vas veient com la història del naixement de cada un d'aquests animals que tenen característiques concretes i diferencials de la manera com naixem nosaltres. I ja per posar la cirereta en aquesta entrevista, ens agradaria acomiadar-te amb una cançó, una cançó que sigui important per tu i que ens expliquis el motiu. La cançó l'he de pensar mentre parlo, però que sigui important per mi, i com que soc mallorquina, Antònia Font. O sigui, m'agradaria posar Antònia Font, i una cançó que m'agrada molt d'Antònia Font és Portaavions. I, bueno, diguéssim que és un... Antònia Font a mi em porta una mica a casa, em porta a Mallorca, i em porta una Mallorca que també m'agrada molt, que no és només turisme i pandereta, i Antònia Font amb això m'agrada molt per això. Doncs moltíssimes gràcies, Aina Bestar, A vosaltres. i que segueixis dibuixant. Gràcies.